Bé, hola a tots i a totes. Aquest any, degut a la Covid-19, s'han hagut de suspendre molts actes, però els Pastorets han aconseguit resistir patint alguns canvis. Avui entrevistem el Ricard Salvà, el director de Pastorets per 5è any consecutiu, i potser aquest any és un dels més complicats per dirigir-los. Hola, com estàs? Bé, una mica nerviós per veure com comença tot. Quina ha sigut la part que t'ha resultat més complicada aquest any? Tot en general ha sigut molt complicat. Primer perquè hem hagut de reduir el nombre de papers amb els Pastorets, per tant, primer s'ha de fer una adequació una miqueta del text. Després hem hagut de començar a assajar tard per totes les restriccions que hem tingut i, per tant, tot ha sigut molt complicat fins fa ben bé unes setmanes. I jo, fins que no vegi l'estrena ben bé amb la platea plena, no em creuré que els estem fent encara. Quines mesures heu pres als assajos? Vam començar amb que podíem ser 20 amb els assajos, els 3 primers assajos que vam poder fer. Després es va parar tot i quan vam tornar ens van obligar a fer assajos amb grups de 6. Per tant, grups de 6, amb mascareta tots, típic, rentat de mans i tot això, i aquestes han sigut les mesures que hem tingut i que ens han complicat una miqueta el fet. I pel dia de funció, quines són les mesures? Doncs pel dia de funció tenim el grup de 20 actors, que aquests sí que podran anar sense mascareta durant l'obra. Tenim 4 tècnics que ens ajuden a escena, és el límit que ens deixen, que aquests han d'anar amb mascareta, per no estar en contacte amb la resta de gent. Els 2 tècnics de llums i so que s'hauran de quedar a la cabina no es podran ajuntar amb nosaltres, perquè superarien el grup, i després el públic, al moment de comprar les entrades, ja veurà que les entrades dels voltants, al comprar-ne ells, ja es bloquegen perquè hi hagi la distància, a part que han de mantenir la mascareta posada. Com has dit anteriorment, heu hagut de reduir actors. Quin criteri has fet servir a l'hora d'eliminar personatges? I com has solucionat? Doncs eliminar els més prescindibles, bàsicament, és a dir, els més secundaris, diguem. Hem mantingut tots els personatges principals i que tenen un cert pes a l'obra, per suposar, Lluquet, Rovelló, Satanàs, Llucifer, els 7 pecats capitals, els àngels, però tot el que són pastors del poble, doncs els hem eliminat. Altres anys, com havíeu vist, sempre havíem duplicat papers. Aquest any doncs només n'hem duplicat un, perquè és amb el que arribàvem al límit de 20, i per tant doncs totes aquestes duplicitats, aquests personatges més secundaris de poble s'han eliminat, físicament. Aquest any el públic veurà uns Pastorets molt diferents als anys anteriors. Els podrà gaudir d'una manera segura? Sí, d'una manera segura, sí. És a dir, em sembla que ara no tinc gaire clar si finalment tenim un aforament d'un 30 o d'un 50%. Però sigui el que sigui, hi haurà suficient distància entre famílies. Hem de recalcar que qui compri entrades que ho compri amb nucli familiar, que no vulguin venir un grup d'amics junts, sinó que ho faci amb nucli familiar, amb un límit de 6. Per tant, jo crec que sí, que ho gaudiran segurament. D'acord. Des d'on es podran comprar les entrades aquest any? Només es poden comprar online, a través, em sembla que és de la plataforma d'entrades Solsonès o Turisme Solsonès, em sembla que és, doncs a través d'allà. És l'única manera per mesures de Covid, aquest any no es poden vendre taquilla com es feia sempre. Ha sigut complicat adaptar una obra com és Els Pastorets en temps de Covid? Sí, perquè havíem tingut sempre la tendència de posar-hi com més gent millor. És a dir, em sembla que havíem arribat, no sé si havíem arribat a 50 actors sobre l'escenari, però si no, poc li faltava. I la meva intenció sempre era posar-hi més gent perquè es veiés més ple i quedés més bé i els decorats quedessin es poguessin gaudir bé amb un bon grup de gent a davant. I per tant, això d'haver-ho de reduir a 20 doncs ha sigut difícil. I després la part també que aquests personatges que físicament no hi podem sortir, hi ha algunes frases, algunes acotacions que són molt necessàries i els hem hagut de representar també d'una manera una mica surrealista, amb veus en off, i això ha provocat que al moment de fer-los sí, tingui aquesta complicació. Aquest any es podrà gaudir de la música en directe com els altres anys? No es podrà perquè això, punt número 1, ja superàvem el límit del grup aquest de 20 i de 4 tècnics que podia ser, i punt 2 ens feia perdre unes quantes entrades perquè els teníem posats aquí a primera fila i ens feia eliminar la primera fila. Poca gent que venia, si més eliminàvem una fila per músics, doncs els vam demanar, sisplau, a veure si els semblaria bé que ells toquessin, de gravar-los amb ells, per tant la música és dels mateixos músics de cada any, però en aquest cas és gravada. Cada any has canviat la manera d'interpretar els Pastorets. Com serà aquest any? Ens pots explicar una miqueta?
Hòstia, perdó. Com serà aquest any? A veure, aquest any ens hem basat sobretot en un punt principal de lo que és el pròleg, que a Lluquet i el Rovelló s'adormen. És un somni. Doncs hem jugat amb això. Hem volgut jugar dins aquest somni. Ens hem posat dins el seu somni i es veuran coses que potser són una mica irreals, que veus que no quadren, però juguem amb això, amb els somnis ens passen coses a vegades que lliguem gent que no coneixem i això doncs passarà més o menys el mateix. Hi haurà escenes que veureu alguna cosa rara, deixeu-vos portar per la imaginació, per al somni i ho acabareu entenent o ho acabareu acceptant, si més no. D'acord, i ja per acabar, per què la gent ha de venir a veure els Pastorets? Perquè ens hem currat molt, és a dir, hem estat des de que ens van fer parar els assajos primera, segona setmana d'octubre fins a finals de novembre, hem estat parlant amb l'Ajuntament, fent que l'Ajuntament parlés amb el famós ja Procicat, aquest, que no sabem què és però que existeix, demanant, sisplau, que els volíem fer, que volíem tornar a assajar, que ho faríem amb les mesures que ens posessin, que actuaríem amb les mesures i amb el públic que ens deixessin d'actuar, però que els volíem fer. Que ja que seria un Nadal tan diferent, doncs si més no poder gaudir d'un dels actes puntals, diguem, del Nadal, com són els Pastorets, ja que els fem aquí des de fa molts anys. I per tant hem estat lluitant, però d'una manera molt bèstia per a poder-ho aconseguir. I ara que finalment ens han donat l'oportunitat i ho hem hagut de fer ràpid, però crec que ho hem fet bé i d'una manera prou digna com perquè la gent pugui venir a disfrutar-los. Val, d'acord, moltes gràcies. Perfecte, a vosaltres. I ja sabeu que no us podeu perdre els Pastorets de Solsona.